I com fem periòdicament a 3DEU TV, repassem algunes de les confirmacions dels festivals més interessants. Comencem pel Festival Diània. Tocarà ser fortes ara més que mai, i ens toca gritar. El Festival d'Ontinyent es celebrarà del 24 al 26 de març i han confirmat ja el seu cartell complet, després d'haver avançat la presència de bandes com Espencat o Punquillo o Els Catarres, entre d'altres. Narco, Rapsus Clay and The Flow Fanatics, Va de Bo, Mafalda, Mai Mai o Inèrcia són alguns dels grups que completen el cartell del festival, que ocuparà els primers 3 dies de Pasqua a la capital de la Vall d'Albaida.